Doncs l'esport continua sent el gran protagonista del diumenge de Festa Major, en aquest cas el ciclisme, el trofeu de ciclisme de la Festa Major que organitza el Terrassa Ciclisme Club. S'ha citat aquest cop a una altra zona de Terrassa, que l'avinguda Font i Seguer, per parlar-nos d'aquest canvi i diferents canvis que té l'organització aquest any. Ens acompanya el president del Terrassa Ciclisme Club, Ramon Tejedor, bon dia. Hola, bon dia. Primera pregunta, aquest canvi d'ubicació, hem canviat el carrer Miño per aquesta avinguda Font i Seguer? Sí, bueno, hem trobat més adient fer la carretera, la cursa, fer-la per carretera, perquè pels corredors és més atraient que no pas un circuit que van donant voltes al mateix lloc. No és igual que fer el circuit, la volta que allí fa, per exemple, que és carretera i és agradable aquesta carretera, perquè a més només veus que boscos. Perquè venen de fer 68 quilòmetres per la carretera en direcció a Castellà. Fins on han anat? El circuit és Terrassa, Castellà, Sant Llorenç Savall, Gallifa, Sant Feliu de Codines, Caldes, Setmanat, i de Castellà i Terrassa una altra vegada. A nivell de participació, enguany ha tornat a congregar els principals clubs de Catalunya? Sí, estan tots els equips de Catalunya. Tenia vindre un equip de fora, però no sé el motiu que no ha vingut, però hi ha els equips de Catalunya, sí. Comentàvem que aquesta edició té una característica nova, a part d'aquest circuit obert en carretera, que és que ara, en breu, assistirem a la sortida del primer campionat femení, exclusivament femení de ciclisme. Sí, bueno, la Federació Catalana de Ciclisme, a partir d'aquest any, ha fet un calendari exclusivament només per fèmines, i nosaltres, aprofitant la benentesa i l'estructura que teníem, hem aprofitat per fer la carrera de fèmines, que és la primera, perquè dic, a partir d'ara cada any es farà, perquè el calendari de la Federació Catalana de Ciclisme així està establert. Per tant, entenem que aquest passarà a ser l'any que ve 22a edició del campionat de ciclisme, més segona edició del femení, per tant. Hi ha hagut bona acollida en aquest sentit a nivell d'inscrits? Sí, bueno, hi ha totes les fèmines de Catalunya, vol dir, tens a tindre en compte que algú té de començar i algú té de fer-ho, si no, no es començaria mai. Pues en aquest moment em sembla que hi ha 43 inscrites, vol dir que ja és un grupet bastant important, vol dir, aviam si la gent es va animant i les fèmines van arribant, van sortint, i realment ha agafat més colla de cara al ciclisme femení. A nivell local i com a club, com ha anat la participació al primer campionat? Bé, la participació ha sigut 43 participants de cadets, també. Vol dir bé, vol dir ha hagut tot l'equip de Catalunya, tots els equips, ha anat bé. I el paper dels vostres ciclistes? Bé, també. Bueno, es tracta... Mira, el més important és que ningú s'ha fet mal. I això ho trobo jo, o sigui, jo quan acabo la cursa, quan jo organitzo una cursa, no miro que guanya, sinó miro si algú s'ha fet mal. Si ningú s'ha fet mal, encantat de la vida, marxo content a casa. Doncs amb aquest missatge que també traslladem a les fèmines, que estan a punt de començar aquí darrere, per tant, us deixem amb la sortida del campionat femení de ciclisme d'aquí, de la Festa Major de Terrassa. Som-hi! 3, 2, 1, sortida! Supereu els cotxes, aquests cotxes queden aquí. Atenció als cotxes, tranquil·litat. Ens trobem amb el guanyador d'aquesta prova masculina amb què hem assistit a l'arribada. Adrià Ferrer ens acompanya amb un temps d'una hora, 46 minuts i 10 segons. Aquest jove de 15 anys, a qual felicitem. Felicitats, Adrià, per aquesta victòria. Moltes gràcies. Escolta, explica'ns aquesta prova, perquè enguany la prova tenia un canvi, hem passat de circuit tancat a carretera oberta amb 68 quilòmetres. Com has vist la prova? Bueno, era un circuit que jo ja coneixia, jo visc aquí a Sabadell, llavors l'havia visualitzat abans i jo sabia que la cursa seria molt dura perquè a l'alt de Gallifa pues, no puja molt, però es fa, si vas amb bon ritme pues, és bastant dur. I quan arribem al que nosaltres els diem els perros, anava amb un grup de 3 i he atacat. I m'he vist bé i dic, pues, si pots fins a meta, però al final ja era bastant dur perquè portava rampes a la cama dreta i m'ha costat una mica poder mantenir la diferència. De fet, hem de dir que li has tret 25 segons al segon classificat. Respecte a l'any passat, que era circuit tancat, com a ciclista, què prefereixes, circuit tancat o carretera oberta? Bueno, a mi més o menys em donen bé les dues coses. Al circuit tinc l'avantatge que esprinto molt bé, soc bastant ràpid, però aquí també pujo bastant bé. Llavors, pues, no sé, el que vulgui la federació pues, em va bé. Si tenim sort, pues, això tracta. A nivell professional teu, en aquest cas, quina és la propera prova que afrontes després de Terrassa? La setmana que ve marxo als campionats d'Espanya, a Ourense, i espero tenir una mica de sort a veure si puc repetir això. Doncs Adrià, perfecte, felicitats de nou, moltes gràcies per atendre'ns, i nosaltres us deixem amb la prova que encara continua aquí a Terrassa. Dos ciclistes més del Terrassa.